of old Hawaii, land I love so well, kissed by moonlit water, hold me in your spell. There Luana waits for me in a rise of love like these, dreams of old Hawaii lingers in my heart, dreams of old Hawaii, land I love so well, kissed by moonlit water, hold me in your spell. There Luana waits for me in a rise of love like these, dreams of old Hawaii lingers in my heart. L'argument. El poeta ha conegut la dona dels seus somnis. Comprèn que tots els seus amors fins ara no han estat sinó un preludi d'aquest pressentiments. Tota la seva vida adquireix sentit a la llum d'aquesta dona, però ella es veu obligada a partir. Està de pas. És viatgera. Amor és mort de qui viu i vida d'aquell qui mor. És en el jorn alegria, dolça tristesa en l'amor, enyorança en el viatge, felicitat en el Viu en un país llunyà. Diu el cavaller que el que vol és un somni, un impossible. No diu el per què. Se'n va. El poeta experimenta un dolor intensíssim fet de la suma de totes les penes d'amor passades. La seva experiència d'home queda trasbalsada i contrariada en la seva arrel més profunda. S'enfonsa en una negra resignació. Sap que la sort ja no li prepara res de millor. la vida, l'Espanya santa la mar. Digues amic que té més gran amor, aquell qui d'amor viu o aquell qui ha mort. Aquell qui ha mort respon l'amic lleial, o ja no hi pot haver amor més alt. Amor és mort de qui viu i vida d'aquell qui mor. És en el jorn alegria, dolça tristesa en l'amor, enyorança en el viatge, felicitat en el cor.
Verdaguer. Habito en el lloc més alt. L'humil mon cor no rebutja. Em dono a tots de bon grat. Qui no em voldrà no té excusa. De Josep Palau i Fabra, jo em donaria qui em volgués. Grifeu, 17 de maig del 1969. Benvolguda senyoreta, la seva carta m'ha causat una molt agradable sorpresa i estic impacient per escoltar la seva interpretació del meu poema Jo em donaria qui em volgués. Potser no està massa bé que li parli de mi, però he de dir-li... Puix que vostè és mallorquina, que en aquest poema vaig intentar reunir la intensitat gairebé obsessiva del monorrim medieval i concretament el monorrim lulià amb el dolce estil nuovo. Amb el dolce estil nuovo. Aprofito aquesta benentesa per a dir-li que he tingut sempre un dubte en la redacció d'aquest poema. Vostè em dirà quina solució li sembla millor i té la més entera llibertat per a triar la que prefereixi. Es tracta d'un mot de la primera estrofa que subratllaré. Jo em donaria qui em volgués, com si ni jo me n'adonés. D'aquest donar-me, com si ho fes algú de mi que m'ignorés. Ho deixo a la seva mà i a la seva veu amb la qual n'estic cert, el poema no pot sinó guanyar-hi. Espero venir aviat a la Cova del Drac a conèixer-la i a escoltar-la directament. Mentrestant rebi amb el meu agraïment la meva cordial salutació. Per l'època està bé, vull dir. Sí. És una carta digna. Oh, jo l'havia guardada... D'aquest drama com si ho fes algú, un jo de mi. Un jo de mi, sí. Un jo de mi, no Sí. sé. A mi m'agrada molt un jo de mi. Un jo de mi. Sí, sí. M'agrada més que algú, no? M'agrada més un jo de mi. Sí. Sí, per això no ho vaig tocar. Em sembla que et vaig contestar dient que m'agradava així. No sé... Saps que hi havia gent que interpretava, que jo cantava aquesta cançó dient que jo em donaria qui em volgués. Amb la part com més sensual I de... al final et venien a veure 10 o 12 homes. Algú deia, però tu no deies que et donaries a qui em volgués. Jo deia, sí, però jo ho deia en el poema. No? Per què vas escollir aquest poema de tot el llibre? Perquè va ser el que em va agradar més, el que em va impressionar més. Més directe. Sí, més directe, el que em va tocar més, potser, personalment. Jo em donaria qui em volgués. Jo em donaria a qui em volgués, com si ni jo me n'adonés d'aquest donar-me, com si ho fes un jo de mi que m'ignorés. Jo em donaria qui em volgués, com si ni jo me n'adonés d'aquest donar-me, com si ho fes un jo de mi que m'ignorés. Donaria qui es donés a canvi meu per sempre més, que res de meu no me'n quedés en el nom meu que jo rebés. Jo em donaria per un bes, per un de sol, però que passés i del passat em despassés i del passat
jo em donaria a qui em volgués. Jo em donaria qui em volgués com si jo me n'adonés, com una almoina que se'n fes. Nova aleda, sigues més blanca que el blanc, més dolça que la dolcesa, tota nua en el teu flanc i en la meva timidesa, sigues la pura impuresa. Capítol en blanc. El blanc es fa desitjar, la violació comença. Deixar o no deixar el blanc? Per a deixar-lo és sempre deixar-lo per a un altre. Tots els espais en blanc són per a mi, són per a vos, són per a qui primer hi arribi. Una tela en blanc, una quartilla en blanc, una carta en blanc. Tot és possible. Tot s'amaga darrere el blanc. El blanc és sempre metàl·lic, acerat i punxa els ulls. Un vers sobre la quartilla, una taca sobre la carta, un color sobre la tela són funcions elementals, essencials, necessàries. Però un vers en requereix un altre, una frase en demana una altra, un color sol amb el blanc resulta incestuós, provocatiu, ofensiu, immoral. És una copulació més ostensible. A qui es dirigeix principalment el blanc? A la nostra ploma, al nostre enteniment, al nostre pinzell? A cap d'ells. El blanc es dirigeix sempre al nostre sexe. Cal violar el blanc. Ahir la taca roja diu la seva sang, el blau diu el seu mar o el verd la seva entranya. Cal combatre la inhumanitat del blanc fins a fer-lo plorar, fer-lo gemegar, fer-li confessar tots els secrets, obligar-lo a despullar-se. Llavors potser ens dirà, amb accent desesperat, les nits passades vora el foc esperant, amb la tristesa entre els grisos de la mà, o sabrem una passió nodrida entre les dents sense ni un tros de pa per mastegar, o ens revelarà a cau d'orella aquell matí puríssim que duia amagat sota l'arc de la cella. No hi ha cap marbre de Grècia darrere el blanc. Quina relació hi veus tu amb Bartomeu i Llull? El seu mateix títol, La imitació del foc, prova que la idea d'alquímia no li era estranya i la imitació del foc per ell ja és aproximar-se molt al foc i Llull és foc tot ell. O sigui que no, la relació per mi és directa, és dir, inclús sense saber que són mallorquins tots dos, ja la idea del foc els uneix. La passió per l'alquímia ja li va desvetllar les correspondències possibles entre les coses materials i les immaterials. Sí. Entre lo visible i lo invisible, també, no? Sí. Parlant de l'ànima, no? Que no es veu. Sí. I molts poemes d'en Rosselló hi surten el foc, la foguera, les flames, no? La fira encesa, arbre de flames a dintre aquesta imatge del foc amb la nit que fa a Mallorca durant la Guerra Civil, tan bonica, no? És preciós. Tota la meva vida es lliga tu, com a la nit les flames a la fosca. A Mallorca, durant la Guerra Civil, verdegen encara aquells camps i duren aquelles arbredes i damunt del mateix atzur es retallen les meves muntanyes. Allí les pedres invoquen sempre la pluja difícil, la pluja blava que ve de tu, cadena clara, serra, plaer, claror meva. Sóc avar de la llum que em resta dins dels ulls i que em fa tremolar quan et recordo. Ara els jardins hi són com músiques i em torben, em fatiguen com en un tedi lent. El cor de la tardor ja s'hi marceix, concertat amb fumeres delicades, i les herbes es cremen a turons de cacera entre somnis de setembre i boires entintades de capvespre. Tota la meva vida es lliga a tu, com en la nit les flames a la fosca. O mar anestia, el ball aniria d'amor.
la dansa d'amor. Al ball aniria que fan a la vila d'amor. Me'n vaig a la dansa que fan a la casa d'amor, que fan a la vila d'aquell que em volia d'amor, que fan a la casa d'aquell que estimava d'amor, d'aquell que em volia i em diran Garrida d'amor, d'aquell que estimava i em diran jurada d'amor. Comiat. Ja no sé escriure. Ja no sé escriure més. La tinta m'empastifa els dits, les venes. He deixat al paper tota la sang. On podré dir? On podré deixar dit? On podré inscriure la polpa del fruit d'or si no en el fruit? La tempesta en la sang si no en la sang? L'arbre i el vent si no en el vent d'un arbre? On podré dir la mort si no en la meva mort? Morint-me, la resta són paraules. Res no sabré escriure de millor. Massa a prop de la vida visc. Els mots se'm moren a dins i jo visc amb les coses.